Bé, la primera qüestió que volia fer és donar les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics, al Gabriel, a la Montse, a l'Anna, a la Berta, a tothom del Centre d'Estudis Jurídics per la invitació, per parlar avui d'aquest tema. I no només per la invitació per parlar avui, sinó també perquè la meva intervenció a la sessió d'aquesta tarda treu cap d'això que diré a continuació, per la confiança de fa aproximadament un any a propòsit d'un informe precisament sobre l'objecte de la meva intervenció que el propi Centre d'Estudis Jurídics, a petició de la Conselleria de Justícia, em va demanar. Aquest informe justament aquests dies amb la Berta l'estem traduint, no, s'està traduint del català al castellà per poder-lo penjar en les dues llengües, no sé si... En català ja estava penjat, em sembla, i s'està acabant la traducció al castellà. I també vull donar les gràcies a Noemí Pereda, perquè quan em van encarregar aquell informe, bueno, jo vaig comentar que estava molt, molt honorat de l'encàrrec, però que, diguéssim, de les dues potes que té la problemàtica, que són d'una banda la prescripció del delicte i d'una altra la pròpia fenomenologia de la delinqüència sexual amb víctimes menors, doncs jo la primera la venia treballant des de feia algun temps, però la segona no tant. I la Noemí, doncs, amb l'excel·lent, com sempre, exposició que ha fet, ha demostrat, doncs, que és una gran especialista en aquesta matèria i gràcies a això a mi em va ajudar molt a determinar com a mínim algunes de les qüestions que comentaré molt resumidament, perquè ella ja les ha abordat, com són, doncs, les barreres per a la denúncia i les implicacions psicològiques, intrapersonals, interpersonals, etc., doncs, aquesta problemàtica. Amb aquella recerca, a mi també em va ajudar molt, sobretot en la fase final de revisió de textos, el Jaume Ambrado, i de tot allò al final va resultar, doncs, una proposta de recerca una mica més avançada i més basada en l'estudi també de la víctima, que es va presentar al poc temps al Centre d'Estudis Jurídics mateix i que va tindre també la sort, això és com una mena de cercle virtuós al final, no?, de ser també honorada amb un ajut justament ara, tot s'ajunta al final, no?, que en aquest mes de juny, que sempre és estressant, hem de presentar la memòria provisional d'aquesta nova recerca. Direu, bueno, doncs si la Noemí ja havia estudiat el fenomen d'una banda, tu més o menys de l'altra pel que fa a prescripció, què més voleu aportar amb aquesta nova recerca? Jo la veritat és que mirant el vídeo que ha posat la Noemí, sentint-la ella i mirant el vídeo, ja ho havia entès d'alguna manera, no?, però he acabat d'entendre quin valor afegit pot tindre aquesta nova recerca. Com veureu, la contribució que jo us traslladaré és una contribució que pretén ser bastant tècnica, a partir de la institució de la prescripció, doncs veure quins problemes planteja amb aquest tipus de situacions, de delictes amb víctimes menors. El Gabriel, en el seu moment, el Gabriel Capilla, em va demanar que aquest informe tingués també una part comparada i també us comentaré algunes qüestions de dret comparat a aquest respecte, però diguéssim tota la pota més, no sabria com dir-li, no?, més de factors criminològics, més fins i tot diria que emocional, no?, i psicològic en tot cas del problema, doncs a mi em va ajudar, com us deia fa un moment, la Noemí a percebre-la, però crec que la millor manera de tindre en coneixement és justament fent-ne un estudi de camp, que justament nosaltres, amb aquesta recerca que us comento, estem fent amb la Fundació Rana mateixa, que ha generat, diguéssim, aquest document tan il·lustratiu que acabem de veure. Bé, ja per acabar aquesta molt llarga ja introducció, doncs voldria dir que les qüestions que com a mínim jo us comentaré són qüestions bastant bàsiques i que si voleu després amb el torn de preguntes podem acabar d'aprofundir, perquè la Montse Martínez, doncs, quan van fer una mica, i amb l'Anna també, ara quan van fer una mica la preparació de la sessió,
doncs ens va deixar molt clar que això no era la presentació de cap recerca, sinó que era una sessió divulgativa, i bueno, hem arribat aquí i ens hem trobat doncs, a la Montse Comas, a Josep Maria Tamarit, etc. i diem, ostres, pues, si una sessió de divulgació és això, la veritat és que quan fem la presentació de la recerca, què haurem de fer? No? Per tant, com a mínim jo el que havia preparat era doncs, una presentació més aviat descriptiva, on jo fins i tot m'atreviria a llançar-vos a vosaltres, diré, ostres, jo venia aquí a resoldre dubtes i me'n llencen més, no? Jo us llençaria més aviat els dubtes que a mi la recerca m'ha despertat per veure si entre tots resolem la qüestió aquesta, resolem és molt dir, treballem o discutim o reflexionem sobre la qüestió aquesta de la prescripció amb aquests delictes. Bé, efectivament crec que un dels problemes, jo us parlo com a jurista, d'aquest tipus de fenòmens és el tema de la prescripció. Quan s'han conegut casos, i alguns casos ens han pogut tocar més de prop, doncs a efectes d'opinió pública la primera qüestió que hem sabut és que molts d'aquests suposats casos d'abús sexuals de menors, en el moment que s'han conegut, doncs resultava que ja estaven prescrits. Això naturalment ha despertat dubtes sobre l'aplicació de la institució a aquests supòsits i fins i tot doncs, ha provocat d'alguna manera un cert moviment relativament habitual en casos com aquest a favor de solucions d'expansió, diguéssim, del termini de prescripció i fins i tot propostes o recollida de signatures, fins i tot per propostes legislatives en aquest sentit i fins i tot en el sentit de declarar aquests delictes imprescriptibles. Després veurem diguéssim, quina és la regla específica de determinació de la prescripció del Codi Penal Espanyol que ha donat lloc, diguéssim, a aquesta situació, la situació que en molts d'aquests casos resulti que el delicte un cop s'anima, diguéssim, o s'atreveix la víctima a denunciar-lo, doncs ja està prescrit. Abans s'ha plantejat, al vídeo també sortia aquesta idea, doncs que aquest tipus de delinqüència pot provocar, dic, no sempre, però habitualment pot provocar en la víctima doncs, alteracions de caràcter permanent, o podríem dir fins i tot menyscabaments de la integritat moral o lesions psicològiques, etc., que podrien ser permanents o fins i tot podrien ser molt duradores o fins i tot podrien ser permanents. Bé, aquesta podria ser, en algun supòsit on això passi, una via de solució, crec que una mala via de solució, però al cap i a la fi una possibilitat, la de considerar que mentre duri l'efecte, d'alguna manera continua com a mínim el resultat del delicte i llavors fins que diguéssim, el resultat del delicte no continua empitjorant, el termini de prescripció podríem considerar no iniciat. Aquesta solució és molt problemàtica perquè implica una certa aplicació analògica en contra d'arreu de la regla també específica sobre prescripció prevista al Codi Penal per la delinqüència habitual. És diferent que un delicte es continuï cometent que el delicte es cometi en un moment determinat i la seqüela o el resultat es perllongui al llarg del temps. Són dos casos diferents, el segon no està tampoc específicament regulat al Codi Penal. I de tota manera aquesta solució doncs, no obsta que ens preguntem igualment si amb aquests supòsits de delinqüència amb víctima menor la regla prevista al Codi és satisfactòria o no, o si podria ser un altre. No? Aquestes dues o tres diapositives que venen ara les havia preparat per si començava jo perquè no recordava que havia de començar la Noemí, però realment a mode de resum, si voleu, us comentaré algunes dades que de fet simplifiquen al final les dades molt més àmplies que ha portat la Noemí. De fet, algunes d'aquestes dades resulten justament de publicacions que la Noemí, molt amablement com us dic, em va recomanar al seu moment. Que la víctima menor d'un delicte i particularment d'un delicte amb les implicacions que ja hem vist també al vídeo
com és el delicte contra la llibertat sexual, triga molt a denunciar, si denuncia, és una obvietat. De fet, segons algun estudi, una de cada cinc víctimes de fet no arriba a denunciar mai el delicte. De les que sí denuncien, aproximadament el 60%, segons alguna recerca, triga com a mínim 5 anys o més en presentar la denúncia. Una tercera part de les víctimes que denuncien només una tercera part denuncien dins de la infantesa, dues terceres parts ho fan en edats adultes, és a dir, molt després, moltes vegades, si pateixen el delicte amb poca edat, molt més enllà del moment que han patit el delicte. I hi ha algun estudi fins i tot que diu, amb una mostra determinada, doncs que la mitjana d'anys que triga la víctima a denunciar un delicte contra la llibertat sexual patit en la infantesa poden arribar a ser fins i tot 21 anys. Això, insisteixo, el vídeo que hem vist ens demostra una pluralitat de supòsits que es poden donar des de qui denuncia fins qui no i molt habitualment el cas de qui no denuncia i fins i tot el cas de qui les barreres per la denúncia que estudiarem a continuació i que ha plantejat també la Noemí les viu en primera persona al llarg de tota la seva vida. Recordem, per exemple, el testimoni d'aquesta senyora que deia que havia patit abusos del seu pare, que després se'n va fer càrrec i que cada cop que el mira als ulls doncs té aquella mirada com de dir com pots denunciar aquesta persona. Doncs, en fi, aquestes barreres per la denúncia, algunes víctimes es viuen com barreres perennes, barreres que duren tota la vida. Es poden distingir, es poden fer més classificacions, però s'acostumen a distingir com a mínim tres classes de barreres, d'impediments, d'entrebancs per la denúncia, com a mínim de circumstàncies que la víctima viu com a impediments per denunciar. Les barreres interpersonals, les socioculturals i les intrapersonals. Les dues primeres classes s'acostumen a relacionar perquè guarda relació amb aquesta dependència que hem vist anteriorment de diferents nivells, dependència emocional, dependència psicològica, dependència cultural, dependència econòmica, moltes vegades, que la víctima té del seu agressor, que pot ser el domicili familiar, pot ser a l'escola, pot ser a la universitat o diferents cercles de dependència, com us comento, de la víctima. Aquí hi ha un estudi molt interessant de la Tatiana Hoenla de l'any 2014, encarregat pel govern alemany i que va servir de base pel debat parlamentari que posteriorment, com apuntarem, va conduir a una ampliació molt considerable del termini de prescripció d'aquests delictes. Pel que fa a les barreres intrapersonals, molt desenvolupades per la Noemí en la seva presentació, doncs ens parlen d'aquesta repressió en ocasions molt evident de la memòria, aquesta persona que sortia també al final en la pel·lícula que deia que havia estat bloquejada durant 28 anys. Jo quan vaig començar a estudiar això la Noemí em deia no és el fenomen més habitual però pot passar, de vegades no és ben bé, em deia la Noemí, un bloqueig, a banda de la situació de dependència pot ser més aviat una confusió, confusió pot voler dir no està segur d'haver patit l'abús o estan segurs, no està segurs. Això és una qüestió, diguéssim, no només aplicable a aquest grup de delictes, sinó a d'altres, de si allò podria arribar a ser o no constitutiu de delicte. No tot, naturalment, són agressions sexuals, també hi ha abusos, situacions que la víctima pot no interpretar com a abús màxim si l'ha patit com a víctima. I després, doncs, molta vergonya, sentiment de culpabilitat fins i tot, en llibertat sexual és molt habitual, en víctima menor doncs això pot passar també, sobretot quan com a adult es planteja si hagués pogut fer alguna cosa en aquell moment, fins i tot autorresponsabilitat, naturalment l'ansietat que s'ha mencionat, etc. Tot això pot ser un cúmul de factors que facin, que expliquin fenomenològicament, que expliquin com a fets de la realitat empírica, de la realitat mèdica, fins i tot que la víctima no denunciï el fet o trigui molt a denunciar-lo. Naturalment, quan més triga
la víctima a denunciar un fet, no ja d'aquest delicte, sinó de qualsevol, més problemes tenim després per la persecució del delicte, perquè, com bé sabeu, el Codi Penal espanyol, el principi general és que els delictes prescriuen, és a dir, que cada delicte, cada grup de delictes, en funció de la pena que té assignada, article 131, apartat 1 del Codi Penal, té assignat un tram, un termini de prescripció, que en principi s'hauria de pensar que és proporcional a la gravetat del fet, que en principi s'hauria de pensar que és proporcional a la gravetat de la pena. Tot això, insisteixo, en principi. Per tant, ja ha sortit, això ho anirem comentant, m'imagino, un dels principis, un altre principi bàsic que està en la base de tot això, que hauria de ser, com a mínim hauria de ser, novament en principi, el de proporcionalitat. Clar, llavors hi ha uns terminis de prescripció i aquest termini ha de començar a computar a partir d'algun punt. Els companys juristes això, fins i tot els criminòlegs ja ho saben, però és ociós recordar-ho, però potser no per tothom. Aquest punt a partir del qual ha de computar el termini de prescripció, el denominat dies a quo, és el moment a partir del qual s'entén comès el delicte, com diu el Codi Penal, article 132 del Codi Penal, que aquest és concretament, en general moment, s'entén que queda consumat. Per tant, a partir del moment de la consumació, insisteixo, podria produir-se amb una víctima amb 2, 3, 4, 5 anys, perfectíssimament, doncs a partir d'aquí, teòricament, si no s'apliqués la regla que veurem a continuació, hauria de començar a computar el termini de prescripció. I en qualsevol delicte, exactament igual, una mica diferents, són els delictes permanents en aquest sentit, però la idea que el termini de prescripció es comença a computar a partir del moment que queda consumat és comuna a qualsevol grup de delictes. Per tant, quan més triga l'administració de justícia d'una forma o una altra, normalment a través de la denúncia, a tindre coneixement del fet, clar, més termini de prescripció ha passat, i si triga més que el termini de prescripció complet, aleshores quan es comença a intentar investigar el fet ja estaria prescrit. Per tant, el gran problema aquí és que si es triga tant a denunciar, com veurem, és possible que en el moment que es denunciï el fet ja estigui prescrit. Després, si voleu, a propòsit de preguntes que pugui haver, podem reflexionar sobre la institució de la prescripció, quina és la seva fonamentació, quina funció suposa que compleix i quan es pot entendre que pot tindre sentit perseguir sempre, sense termini de temps, un delicte. En tot cas, pel que fa als delictes amb víctima menor i molt singularment als delictes contra la llibertat sexual amb víctima menor, aquest estudi comparat que el Centre d'Estudis em va demanar el seu moment realitzar, doncs a mi em va portar a veure que hi ha més solucions, però que grosso modo es podien dividir les solucions normatives en dret comparat en tres fórmules o tres tipus. La primera, segurament és la més fàcil, és la que la Tatiana Hoen, l'alemanya, diu la gran solució en un sentit un punt irònic, com a solució, diguéssim, més fàcil d'articular, és la solució que consisteix en ampliar els marcs penals dels delictes corresponents. Si jo pujo la pena del delicte, per pura correspondència i proporcionalitat fins i tot, potser el que serà desproporcionat és la pena, però per proporcionalitat interna, llavors aplicant les taules corresponents a prescripció em sortirà un termini de prescripció més llarg. Això de vegades el Codi Penal espanyol també ho fa amb alguns delictes, delicte fiscal, per exemple, doncs, introdueix un tipus agreujat, puja la pena 6 anys, com a molt, de presó, però el termini de prescripció aleshores també del tipus agreujat del delicte fiscal, perdoneu pel canvi de registre, però és per explicar el fenomen, puja 10 anys. No? Doncs, això, hi ha codis que amb aquest grup de delictes ho fan per principi i aleshores pugen tots els terminis de prescripció d'abusos, agressions i fins i tot altres delictes contra llibertat sexuals amb víctimes menors. En segon lloc, això com veurem, per exemple, es fa a Itàlia. En segon lloc, la segona fórmula és la de suspendre la prescripció, suspendre l'inici del còmput de la prescripció al delicte a un determinat moment, suspendre
fins que arriba a un determinat moment, que és el moment que la víctima compleix una determinada edat. Que veurem que, pel que jo he estat mirant, doncs poden ser 18, 21, 25, 28 i fins i tot 30 anys. Països que s'acullen a aquesta solució, doncs Espanya mateix, per exemple, Alemanya, Àustria, Suïssa i altres països. Després ho veurem. I finalment la solució de la imprescriptibilitat. Declarar aquest grup de delictes com un grup de delictes que no tenen termini de prescripció, que es podrien perseguir en tot moment perquè serien declarats pel propi legislador imprescriptibles. Aquesta primera solució que us comentava, simplement apuntar-vos a alguna altra idea afegida, com ara la ja mencionada, que és el sistema que se segueix a Itàlia, una reforma de fa uns anys, que al final condueix a una ampliació dels terminis de prescripció pràcticament el doble que tenien i el doble que tenim fins i tot nosaltres mateixos, i a la imprescriptibilitat de facto de molts delictes, fins i tot d'alguns abusos, en víctimes menors. Aquesta solució té la virtut, la virtut ho dic, diguéssim, també en un sentit una mica irònic, que allò d'un plomazo, diguéssim, no, resol pràcticament el problema, a més amb la virtut, novament irònicament, de no haver d'assumir el preu, diguéssim, el preu entre, per exemple, els col·legues penalistes, de dir que són delictes imprescriptibles. No? De facto ho són, però no diem que ho són. Una mena de, si m'ho permeteu, una mena de frau d'etiquetes. La part negativa, de fet això que he dit, ja ho he anunciat amb un to crític, doncs és l'extraordinària desproporcionalitat de les penes que acaba produint, és a dir, per ampliar el termini de prescripció, aleshores acabo assignant al delicte una pena que jo mateix, per exemple, com a legislador veig que és desproporcionada. A banda que al final no estic incidint en el problema no és la pena del delicte, sinó la prescripció i el seu termini, si és que realment és un problema, no? Que és el que en el fons hauríem d'acabar reflexionant. No? La segona fórmula, aquesta de suspendre l'inici del còmput de prescripció a un determinat moment, que coincideix amb el compliment per part de la víctima d'una determinada edat, doncs, per exemple, a Espanya és la que tenim en forma de 18 anys. Aquí doncs, el termini de prescripció comença a computar, normalment és un termini de 10 o de 15 anys, depenent de si és abús o agressió sexual, a partir del moment que la víctima, sigui quan sigui que ha patit l'agressió, l'ha patit als 2 anys, als 3 anys o als 17 i mig, compleix els 18. Aquesta és la fórmula exactament igual que tenien a Alemanya fins fa uns anys, 18, després va modificar-se a 21 i posteriorment, a propòsit de l'encàrrec que es va fer a la companya Tatiana Hohen, la que he comentat anteriorment, el debat parlamentari que en va haver i la reforma que es va suscitar, va pujar fins als 30. Actualment, a Alemanya, doncs el termini de prescripció està suspès fins que la víctima, amb independència de les seves circumstàncies, compleix 30 anys. A altres països se segueix el mateix criteri, però en franges diferents. A Suïssa 25, a Àustria 28. Tot això prové, tot i que aquest conveni no en parla expressament, és a dir, no trobareu xifres en aquest sentit, aquest conveni, del conveni del Consell d'Europa per la protecció dels nens contra l'explotació i l'abús sexual de Lanzarote del 25 d'octubre de 2007, que aquests països tenen subscrit i que en termes generals sí que parla de prescripció i de la conveniència d'ampliar els terminis per aquests casos, disposar regles específiques, però no de, naturalment no de terminis en concret. Aquest termini o aquest criteri del termini, una part com a mínim de la doctrina el considera raonable, perquè sí que és veritat que en alguns casos les barreres per la denúncia que hem mencionat anteriorment, les interpersonals, les sociocultural i les intrapersonals poden determinar, que la pel·lícula ens explicava a través de la vivència de diverses víctimes aquesta circumstància, que si comencéssim a computar el termini de prescripció a partir del moment que la víctima pateix el delicte, doncs hi hauria una sèrie d'anys, que en alguns casos podrien ser tots els anys de prescripció, on la víctima manifestés una sèrie de circumstàncies que la fan absolutament
impeditiva, diguéssim, o la impedeixen completament o pràcticament de forma completa denunciar, i això des del punt de vista de l'efectiva persecució del delicte doncs seria insatisfactori. El que passa, una mica el que vaig apuntar també a la recerca, és que bueno, ja hem pogut veure el ball de xifres, per exemple, 18, 21, 23, 25, 28, 30, això ja ens indica que la determinació del moment fins al qual pot durar alguna d'aquestes barreres i a partir del qual ja les barreres desapareixen és qualsevol cosa menys clara de determinar. Per què 18 i no 21 o 30? Qui ho determina? Això com ho, bueno, qui ho determina és el legislador si s'acull aquest sistema, però com es pot arribar a determinar d'una forma mínimament fiable? Aquí, novament, interessant em sembla que aquesta sessió no sigui només del rotllo jurídic que jo us estic donant, sinó també amb la col·laboració de la Noemí, perquè no sé, ens pugui aportar llum a aquest respecte i també això explica doncs, aquesta recerca conjunta que estem intentant desenvolupar, que us comentava. I després també pot passar que si clar, el legislador determina un número que al final és una edat de la víctima, doncs aquesta edat estableixi, o amb aquest criteri s'estableixi una mena de presumpció, una presumpció iuris et de iure, és a dir, una presumpció que no podré desvirtuar, només podria desvirtuar-la dient doncs, que la víctima encara no ha fet l'edat o alguna cosa així, però si l'ha fet el dies a cua és indefectiblement aquest, que pot no correspondre's amb el fonament del criteri, de la regla. El fonament de la regla al final és dir, bueno, doncs, anem a esperar una mica el moment que la víctima pugui denunciar. Bueno, però pot ser que la víctima, quan pateixi el delicte, ja pugui denunciar. Imaginem una víctima de 15 anys que, per la raó que sigui, socioculturals o psicològiques, ja podria, perfectament podria denunciar en aquell moment. I al revés, no es podrà acreditar doncs, que no podia. Per què no pot començar a córrer el termini de prescripció en aquell moment i hem d'esperar 4 anys? O al revés, pot ser que la víctima trigui molt més de 18 anys a desfer-se d'aquelles barreres que l'han impedit fins als 18 anys, però després potser també a presentar la denúncia. Aquesta dependència que diem dins del cercle familiar, per exemple, si l'abusador és el pare, doncs ja ens agradaria, o ja us agradaria, no?, als joves que als 18 anys tinguessin feina, poguessin sortir de casa, oblidar-nos de l'agressor i no sé què, però clar, malauradament això no és de cap manera així. Cada cop segurament jo m'atreviria a dir que menys. No? Aleshores, pot passar al revés, no? que tu ho hagis fet als 18 anys, que comenci a córrer el termini de prescripció i que la barrera que t'impedia denunciar la tinguis sobre el teu coll com si fos una espasa de Damocles exactament igual que abans. No? Per tant, establir un moment a partir del qual se suposa que passa alguna cosa, es presumeix ope legis o iuris et de iure que passa alguna cosa, doncs ens obliga a adonar-nos que aquesta cosa, és a dir, aquest desempallaguem d'aquestes barreres pot no succeir. O fins i tot, si m'apureu, podria ser que un major d'edat, no ja un menor, sinó un major d'edat que pateix en l'àmbit familiar, per exemple, una dona del marit, etc., un abús o una agressió sexual patís exactament el mateix condicionant sociocultural que el menor. Podria tindre sentit aleshores construir una regla per l'adult o aplicar aquesta regla pel menor també a l'adult? Doncs, potser, si el fonament és aquest, hauríem de dir que sí. I després la regla de la imprescriptibilitat, doncs clar, aquests matisos no els presenta, perquè té la virtut, novament ho planteja en sentit irònic, que ens diu que aquest grup de delictes és imprescriptible, per exemple això passa a Argentina, El Salvador i altres països, a l'àmbit europeu no passa, i ja està, llavors aquest delicte, doncs, passi quan passi, sigui quan sigui denunciat, sempre es podrà perseguir perquè no està subjecte ni a un termini de prescripció, ni a una regla a partir de la qual ha de computar, etc. Observacions respecte d'això, vàries, aquí ens podríem allargar molt, però no patiu, no ho faré. Simplement, diverses qüestions. En primer lloc, abans ho comentava amb la Montse Comas, bueno, si això passés, es produiria diferents efectes bastant insatisfactoris. No? Si això passés, vull dir, per exemple, imagineu-vos
doncs que el Codi Penal espanyol declarés imprescriptibles, no sé, tots els delictes amb víctima menor o els delictes contra la llibertat sexual amb víctima menor, no? Bé, en primer lloc, insatisfactori seria, per exemple, en la meva opinió, aquest criteri per una mera qüestió de proporcionalitat. Hi ha delictes que tenen més pena que, en canvi, no són, el Codi Penal espanyol no són imprescriptibles. Els delictes imprescriptibles del Codi Penal espanyol són pocs, són quatre grups. El genocidi, els delictes de lesa humanitat, els crims de guerra i, després de la reforma 2010, els homicidis i els assassinats terroristes. I aquesta darrera categoria, per exemple, el 2013 vaig treballar sobre això, a mi personalment ja em sembla extraordinàriament discutible que en termes de proporcionalitat, en termes de tradició de dret penal internacional, etc., es pugui considerar seriosament una categoria de delictes imprescriptibles. Per mi, amb raó de més, per mi personalment amb raó de més, en aquest grup de delictes, les víctimes amb menors. No obstant, jo crec que si es fes, no ho estic defensant, queda clar pel que acabo de dir, no? Però no obstant, si es defensés, hi ha una sentència, per exemple, al Tribunal Constitucional, la 63-2001, que quan es va haver de pronunciar sobre què li semblava al Tribunal Constitucional en termes, per exemple, de proporcionalitat o seguretat jurídica, que el legislador anés ampliant el grup de delictes imprescriptibles, va dir dues coses que em permeto traslladar-vos i que aplicades a aquest cas ens portarien a que segurament si això passés i es portés al Constitucional, el Constitucional diria que conforme amb la Constitució podria ser-ho. La primera idea és que la determinació dels delictes que han de ser imprescriptibles és una qüestió de legalitat ordinària, és a dir, que al final el legislador penal, al qual el Tribunal Constitucional, com bé sabeu, li té una deferència particular, doncs podria decidir més o menys lliurement doncs, quins delictes considera imprescriptibles i quins no. I en segon lloc, el que diu el Tribunal Constitucional, que no seria conforme amb la Constitució, seria un sistema on tots els delictes fossin declarats imprescriptibles. És a dir, una clàusula general d'imprescriptibilitat incorporada a l'article 131 del Codi Penal, eliminem el 131 i el substituïm per aquesta hipotètica clàusula, no seria conforme amb la Constitució, diu aquella sentència. Tot això aplicat aquí, jo crec que derivaria en que si es volgués fer, es podria fer, per mi de manera molt discutible, crec que conforme amb la Constitució. La darrera qüestió que volia comentar a propòsit d'això, d'alguna manera ja l'he insinuat, és que el catàleg de delictes que en dret penal internacional comúment es consideren imprescriptibles són els que determina el Tractat de Roma de l'any 98. No? Aquests que he mencionat, de genocidi, lesa humanitat, crims de guerra, assassinats i homicidis terroristes, màxim si no fos terrorisme transnacional, jo crec que queda clar que no entren a lesa humanitat, que seria l'únic lloc on podrien entrar i que per tant en principi no haurien, per dret penal internacional, no haurien de ser imprescriptibles. Per això us deia que 2013 havia fet un treball bastant crític amb la decisió de 2010 del legislador a aquest respecte. Jo crec que qualsevol similitud de fonament fins i tot entre el grup de delictes que ens ocupa, els delictes amb víctima menor, delictes sexuals si m'apureu, i aquests, doncs és pura casualitat. Per tant, jo crec que si això es fes es trencaria amb aquesta lògica que presenta aquests delictes com els delictes doncs, que només prescriurien per la col·lectivitat amb la mort, diguéssim, de l'autor. És a dir, són delictes que aquest és una mica el fonament, aquest és una mica el fonament de la prescripció del delicte. El delicte prescriu quan la col·lectivitat percep un fet delictiu, deixa de formar part de l'estat social actual i passa a formar part d'un estat social pretèrit, oblidat, etc. No? Doncs aquests grups de delictes són justament els que mai podran ser vistos per la seva gravetat, perquè incideixen en els pilars fonamentals de la societat democràtica que ens hem atorgat, etc., com pertanyents a un estat social pretèrit. No? Doncs jo crec que aquest fonament, probablement per la víctima sí, per la pròpia víctima del delicte serà així, aquesta idea de
el delicte que he patit no hauria de prescriure mai perquè els efectes del delicte per mi no han prescrit, no? Des del punt de vista de la víctima individual, un, aquesta idea, vaja, no només la pot entendre, sinó que la pot entendre molt bé des d'un punt de vista humà, no? Però clar, el criteri per la prescripció hauria de ser un criteri més col·lectiu, més general, més de col·lectivitat, que jo crec que aquí seria discutible dir que concorre. Finalment, conclusions ja per anar acabant i obrir el debat, que a mi em sembla que segur que serà molt més interessant que el que jo us pugui estar explicant. És difícil saber quina és la fórmula. Jo, si us fixeu, més aviat el que he fet és descriure quines són les que normalment s'apliquen i criticar-les, direu que fàcil, no? Al final, dir les que tenim i criticar-les, no? És més difícil construir, és més difícil construir. Aquí al final, d'alguna manera, crec que ens veiem abocats, si volem adoptar una solució diferent i específica, que crec que el problema sí que exigeix una solució diferent a la regla general d'aplicació del termini de prescripció a partir del moment que queda consumat el delicte, perquè si féssim això, no dic que la pràctica totalitat, però una gran majoria d'aquests delictes no es podrien perseguir. O sigui, una regla específica sí que crec que té sentit pensar-la, i aquesta regla d'alguna manera hauria de portar els criteris. Per això estem fent aquesta recerca, perquè les pròpies víctimes ens puguin aportar el seu criteri i podem saber quins són aquests elements. Haguessin d'aportar els criteris que determinen, diguéssim, aquestes barreres per la denúncia, no? I aleshores, que la idea general, molt general, per això estem intentant concretar-la, seria que el termini de prescripció comenci a computar a partir del moment que aquesta barrera se supera. Clar, això no es pot anunciar així, perquè cadascú podria tindre la seva barrera. Aquesta senyora que ens deia que la mirada del seu pare amb 90 anys encara li representaria una barrera si hagués de denunciar, ens portaria a la imprescriptibilitat directament, no? Cadascú pot tindre les seves barreres, però clar, quan s'ha de legislar s'ha de pensar en barreres intersubjectives, o sigui, de caràcter més col·lectiu. Clar, això jo crec que requereix, no sé si d'una recerca o de 150, però com a mínim nosaltres començarem a fer-ho ara. I al final espero que la recerca que estem encetant o que tenim ja mitges condueixi algun criteri en aquesta línia mínimament respectuós amb el mandat de determinació i la taxativitat, perquè clar, no podem posar una clàusula tan àmplia com aquesta que jo només amb caràcter abstracte estic anunciant ara mateix. La proposta, per exemple, que es va fer al Parlament Espanyol de reforma del Codi Penal, el mandat de concreció d'aquesta va ser la dels 30 anys. Jo, a la dels 30 anys, exactament igual que la dels 18, els 23, els 25, etc., que hem comentat, doncs li veig els problemes que ja hem esmentat, no? Que determina una presumpció que pot no correspondre's en el cas concret amb el fonament que justificaria la clàusula, no? Bé, quin rotllo, pensareu, una tarda calorosa pràcticament ja d'estiu, a aquesta hora de la tarda. Disculpeu-me pel totxo, i en tot cas gràcies per l'atenció.